Bona nit a totes i a tots. Benvinguts a este ple ordinari de gener. És el número 1/2026 en sessió ordinària. Passem a la part resolutiva. En el punt número 1 és l'aprovació de l'acta de la sessió ordinària de 26 de novembre de 2025. Algun comentari? Passem a votació. Vots a favor? Aprovem per unanimitat. El punt número 2 és l'aprovació de l'acte de la sessió extraordinària del 22 de desembre de 2025. Algun comentari? Passem a votació. Vots a favor? Aprovem per unanimitat també. El punt 3 té una errada que s'ha traspassat de la comissió informativa al ple, però no és un despatx ordinari, és ordinari. Val? És l'expedient 1068-2025, la modificació del reglament regulador del Consell Municipal de la Infància i Adolescència. Sabeu que en el passat ple de novembre aprovaren sometre a informació pública la modificació d'alguns articles del reglament del Consell d'Infància d'ací d'Alfara i finalitzat el termini no n'hi hagueren modificacions. Val? Aleshores, algun comentari? Passaríem a aprovar, modificar els articles que presentarem, presentar l'acord al butlletí oficial i aprovaríem de manera inicial. Quan que es doni compte en el ple de l'Ajuntament les reclamacions possibles que n'hi hagueren i en cas de que no se presenten reclamacions se considerarà definitiu l'acord. I ja està. D'acord. Passem a votació. Vots a favor? Aprovem per unanimitat també. El punt número 4 és l'increment de retribucions als membres de la corporació amb dedicació exclusiva i parcial al personal vinculat a l'increment retributiu per al personal al servei del sector públic i és l'expedient 692-2023. En aquest cas no existia acord respecte a l'increment que els empleats públics han rebut i rebran respecte al personal que exercim les funcions de càrrecs públics i per tant no s'havien aplicat les mateixes i el que se proposa és això, establir les retribucions als membres de la corporació en dedicació exclusiva i parcial. ¿Comentaris? A ver, es algo, nosotros vamos a votar a favor porque viene marcado por la ley estatal y no se puede hacer otra cosa. Comentaris? Passem a votació. Vots a favor? Aprovem per unanimitat. El punt número 5 és l'expedient 53-2025, que és la creació i posada en marxa del registre municipal d'associacions d'Alfara del Patriarca. Com comentàrem ja en la comissió informativa, no existia aquest registre i a la finalitat de poder possibilitar una correcta política municipal de foment de l'associacionisme d'ací del poble i recolzar els mateixos, volem dur a terme la creació del registre. Algun comentari? Comentaris? Passem a votar. L'acord és crear i posar en marxa i comunicar el registre i comunicar a les associacions existents per a que procedisquen a la seva inscripció. Votem. Vots a favor de la creació? Per unanimitat. Perdó. El punt 6 és l'expedient 697-2020, que és la ratificació de la designació dels membres de la mesa de contractació de ple i el que fem en aquest punt és ratificar la composició que se va designar per a l'òrgan de contractació del ple. Heu vist els membres. Algun comentari? Ratifiquem els membres. Passem a votació. Vots a favor? Per unanimitat. I després el punt 7 i el 8. El punt 7 és l'expedient 78-2026, ratificació de la resolució de l'alcaldia 2026-47 de reconeixement extrajudicial de crèdits 1-2026, que heu vist en l'expedient és una factura
I el punt número 8 és l'expedient 86-2026, ratificació de la resolució de l'alcaldia 2026-48 de reconeixement extrajudicial de crèdits 2-2026. Respecte a això, algun comentari? Pura. Buenas noches a todos. Respecto tanto al 7,8, como ha dicho usted, señor alcalde, bueno, pues las anotaciones pendientes de pago para lo que nosotros vemos es que indica que todo está cerrado, no está ni cerrado ni pagado, y en algunos casos hace referencia directa al 2026. Nosotros lo que vemos claramente que los gastos del 2025 se están desplazando al 2026. Es lo que nosotros vemos en el ejercicio. Y yo lo que quería aquí, y el Partido Popular y yo como portavoz, quería un poco recalcar, ¿no? Nos repetimos mucho en esto, pero, señor alcalde, y ruego y solicito que conste en acta que desde el Partido Municipal del Partido Popular queremos dejar constancia una vez más una situación que se repite en toda la legislatura, en estos expedientes ahora mismo. Porque en Alfara de Patiarca hasta ahora están gobernando 7 concejales que nunca han gobernado tantos en la historia de Alfara. ¿Vale? Y, sin embargo, lejos de traducirse en una mejor gestión, lo que vemos es una falta de organización, planificación, coordinación, comunicación, tanto hacia la oposición como hacia la ciudadanía. Y seguimos trabajando con presupuestos prorrogados, con gastos que se ejecutan tarde, como esos expedientes, pagos que se atrasan en otros ejercicios y proyectos que se improvisan sin una planificación clara. Y a esto se le suma la falta de información y las dificultades constantes que tenemos para ejercer nuestra labor de control como oposición. Y cuando señalamos estos problemas, la responsabilidad política nunca es asumida por el Gobierno. Siempre se traslada a técnicos, a circunstancias externas o a otros concejales. Y nosotros lo que queremos decir es que gobernar también es asumir errores y corregirlos. El Pleno es un espacio donde deben explicarse estas cuestiones y no un mero trámite a evitar algo que deba resolverse en despachos. El Pleno es la voz del pueblo. Por todo ello, rogamos al equipo de Gobierno que reflexione, que abandone la improvisación y el orgullo y que apueste de una vez por una gestión basada en la planificación, la transparencia y el respeto institucional, porque los problemas están identificados, los datos son claros y las advertencias se han hecho muchas veces. Lo único que falta es voluntad política para corregirlos y el Partido Popular, aparte de fiscalizar, resulta que nos da la sensación que hacemos de bisagra para que ustedes se sienten y hablen por el bien del pueblo. Eso es todo. Muchas gracias. Bueno, vaig a ser breu en este cas. Per explicar un poquet, estos dos expedients venen predeterminats per factures que tenen una obligació perquè possiblement el nom de reconocimiento extrajudicial de créditos, reconeixement extrajudicial de crèdits, és molt més sonor el nom de lo que significa, que és pagar factures que són d'obligat compliment i que per una circumstància determinada al final de l'any no s'ha pogut pagar per falta d'existència, però no vol dir que no se vagi a pagar. Això és el primer. Després, en qüestions de transparència i de més, jo penso que ja se va comentar en algun que altre discurs que han fet en aquesta direcció de la transparència i de més. Crec que, per part d'esta alcaldia i crec que de l'equip de govern, però me posaré a mi primer, ja que s'adreça cap a mi moltes voltes. Crec que intentem millorar la comunicació a grups polítics, hem creat un correu també per estar informats de tot el que fem. Crec que tots els meus companys i companyes, qualsevol qüestió que tinga que ser dirimida o explicada, segur que no tenen, com sé que Jesús, per exemple, en la preparació dels pressupostos anteriors, com en esta, que segur que per deferència convocarà quan toque per a dirimir-lo mateix, culpar-nos de falta de transparència, opacitat o de falta de programació, nosaltres, i jo no tiraré les responsabilitats als tècnics ni mai ho he fet, crec que és responsabilitat de tots, som un equip, intenta que fer funcionar l'Ajuntament com un equip, el que costa cap a mi, com el meu equip de govern, l'equip de l'Ajuntament són els treballadors que tenen que desenvolupar les seues tasques i no vaig a fer responsables de lo que no siga responsabilitat d'ells.
I jo crec i mantinc, ara donaré torn de paraula, però mantinc que la mà estesa per a qualsevol qüestió, i és en el despatx d'alcaldia, però pot ser en un bar o en casa d'algú, on vulgueu, sempre anem a continuar, sempre que n'hi hagi algun dubte, a donar explicacions a qui calga. Vale? Comentaris, Jesús? Bona nit. Bona nit. Com a regidor de serveis municipals, cada matí jo obric el correu per comprovar si els veïns i veïnes del poble han enviat alguna incidència. A les incidències que arriben, jo contesto sempre, si és possible el mateix dia. La primera frase sempre és la mateixa. Moltes gràcies per haver enviat la incidència, perquè aquestes incidències, aquestes crítiques, ens serveixen per a millorar. Així que en vostè vaig a fer el mateix. Moltes gràcies, regidora Pura Sánchez, per les crítiques que ens ha fet aquesta nit. Però les crítiques haurien de ser més concretes. Crítiques genèriques de l'estil de vostès estan fallant en la gestió municipal, no sé exactament a què es referís. Així que si més tard o en un altre moment vostè vol explicar-nos exactament a quins errors de gestió s'està referint, li ho agrairem perquè això, com li he dit, servirà perquè millorem. No he entès tampoc massa bé allò que vostè ha comentat de que el Partit Popular serveix com a bisagra, ha dit vostè, no? Frontissa, entenc que entre el PSOE i Compromís. Era això el que volia dir vostè, no? Val. No ho entenc. Nosaltres, PSOE Compromís, regidors del PSOE, regidors de Compromís, tenim reunions setmanals de gestió. El senyor alcalde i jo, tots els dies parlem, tots els dies, ja li puc dir. 2 dies a la setmana fem reunió presencial i això és el treball de coordinació que portem endavant l'equip de govern. La meva percepció, compartida amb els regidors del PSOE i els meus companys de Compromís, difereix absolutament del que vostè ha plantejat ací al ple. La percepció que tenim nosaltres és totalment contrària. Pensem que el poble està funcionant molt i molt bé, que la gestió que estem fent des de les diferents regidories està fent que els nostres veïns i veïnes visquen millor, perquè el poble està millor atès, l'atenció que estem donant és molt bona i això ens ho comuniquen. Ens ho comuniquen bé via telemàtica, com li deia abans, o bé directament pel carrer quan ens trobem i tenim el moment de parar a xerrar un moment amb ells. Així que no acabem d'entendre això. I per últim, no sé si vostè ha fet referència a més qüestions, però per últim parlava del pressupost. Del pressupost ja hem parlat altres vegades en un altre moment. Estem treballant en ell i esperem presentar-lo al mes de febrer. Vol dir que en un mes, a més tardar, tindrem pressupost. Prèviament a això, quan nosaltres, l'equip de govern, l'acabem de dissenyar, com ha dit el senyor alcalde, els convocaré a una reunió per a que els explicaré en què consisteix el pressupost, per si volen fer vostès també aportacions. Però ja li dic, en aquest exercici el pressupost estarà aprovat en febrer i esperem que per al proper, ara ja amb una secretària estable a l'Ajuntament, puguem accelerar-ho tot i el tinguem aprovat abans d'acabar l'any. Pura. Respecto a lo que me comenta, en ruegos y preguntas podremos hacer las preguntas y podemos entendernos mejor. De todas formas, el que un pueblo trabaje, esté bien, lo que usted me comenta, ¿no? Que usted entra, me parece súper bien, que entre en las incidencias y que revise todo, me parece genial. Y que, el tema es que el pueblo, la percepción que se tiene, porque ellos no lo tienen, el pueblo no lo tiene. Esa percepción la tenemos nosotros, el equipo de la oposición. La percepción que hay es que se están haciendo muchas cosas, pero un poco con dinero del 2026. Es decir, esto es, quiero decir que lo que el señor alcalde ha comentado, y yo no he querido entrar en detalle porque son empresas y a esas empresas hay que pagarlas, y sobre todo a una de ellas por la que se ha hablado, es porque han hecho unos trabajos y se tienen que pagar. Pero que esos trabajos, el pueblo ya los ha visto, lo que sea, pero no se ha pagado. Y eso el pueblo no lo sabe. Y claro, son tantas las cosas que nosotros sabemos que el pueblo no sabe, que llego a pensar
Pues que realmente el pueblo un poco engañado sí que está. Primero porque los presupuestos que se presentaron anteriormente, el coste se tiró a la basura porque no sirvieron de nada, 1.600 o 1.700, no lo sé exactamente cuánto fue. Ahora nos va a presentar otros, no sé exactamente lo que van a costar, ni si van a llegar a puerto, no iban a llegar, pero que con 7 personas en el ayuntamiento, que estemos a estas alturas sin presupuestos, es que yo no lo puedo entender. 7 personas, y claro, lo que le comento yo de la bisagra, no es porque seamos bisagra, para nada, somos oposición, pero realmente sí que funcionamos así, porque aquí ahora mismo estamos pidiéndoos a vosotros que os sentéis y que, por favor, que el 2026 tenga unos presupuestos claros y no se base en pagar facturas del 2025. Es que no sé exactamente si... yo creo que me... No sé, que me explico bien, pero vamos, igual a lo mejor hay dudas respecto a lo que digo. Crec que queda clara la postura, no sé. Sí, ja està. Vale. De totes maneres, sí que m'agradaria fer referència que duguem el pressupost prorrogat. Això significa que ha començat ara un nou exercici. Quan s'aprove el nou serà el de 2026 i mentrestant, vull dir, continuen entrant factures, se fan coses i continuen una tramitació normal. Val? Recordem que són els de 2024. Val? Pues res, passem a votar, són 2 punts, val? És el punt 7, que és l'expedient 78-2026. Val? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? I el punt número 8 és l'expedient 86-2026. Vots a favor? Abstencions? Pues moltes gràcies. Passem a la part de l'activitat de control. El punt número 9 és la dació de comptes de la modificació dels membres de la Junta de Govern local, l'expedient 693-2023. Algun comentari? Jesús. Bé, aquest punt el que significa és que van haver uns canvis en la composició de la Junta de Govern de l'Ajuntament d'Alfara perquè Laura Landes va deixar de formar part de la Junta i entrarà Joan Guanter. Però donat que el canvi proposat en la composició de la Junta de Govern ha generat comentaris i dubtes, des de Compromís volem fer un aclariment molt senzill. El relleu entre Laura Landes i Joan Guanter no respon a cap desacord ni a cap situació sobrevinguda. Forma part d'un acord intern. Aquest acord el vam establir a l'inici de la legislatura en el moment de configurar l'equip i les responsabilitats de cada regidor de Compromís. En aquell moment, Laura, Joan i jo mateix vam acordar que durant la primera meitat de la legislatura seria Laura qui assumiria, entre altres funcions, la presència en la Junta de Govern i que en la segona meitat seria Joan qui ocuparia aquesta responsabilitat. Per tant, el que es porta avui al ple és simplement un compliment d'aquell acord. A més, aquest relleu també implica un ajust en altres espais de treball. Fins ara Joan assistia a les reunions de l'EMTRE, l'empresa metropolitana de tractament de residus, i a partir d'ara serà Laura qui assumisca aquesta representació. És, per tant, una reorganització prevista de responsabilitats dins del mateix equip. Aquest repartiment respon també a una manera d'entendre el treball en equip. Considerem que els 3 regidors han de poder estar i passar pels diferents òrgans municipals al llarg de la legislatura. Per això ens repartim les responsabilitats de manera equitativa, perquè tots puguem conèixer de primera mà el funcionament de cada espai i aportar el nostre treball. Això, per a nosaltres, és treballar realment en equip, acordar, pactar i treballar de manera cohesionada i amb respecte. Volem deixar molt clar que aquesta substitució no ha generat cap malestar ni cap tensió dins del grup. Al contrari, els puc dir que tenim molt bona relació, amb el meu fill podria ser una obvietat, però amb Laura la bona relació continua. És de confiança i de complicitat absoluta. Els puc dir també que no puc pensar en companys, en millors companys per acompanyar-me en la tasca de govern de l'Ajuntament d'Alfara. Nosaltres no entrem, ni hem fet mai, no entrem a valorar com fa el PSOE o el PP
per enviar als seus representants, com s'organitzen internament o distribueixen les responsabilitats, comissions, junta de govern, portaveus, òrgans supramunicipals. Entenem que cada formació ho fa segons els seus criteris. Per això mateix, creiem que aquesta és una qüestió estrictament organitzativa interna i que no hauria d'anar més enllà. En qualsevol cas, si les crítiques que se'ns poden fer són sobre com es distribuïm les responsabilitats dins del nostre equip, pensem sincerament que és una bona senyal del treball que estem fent en la resta d'àmbits de govern. Davant de qualsevol dubte, sí que els demanem, als veïns i a veïnes, que ens pregunten directament. Quan tinguen dubtes de què és el que està passant, que ens pregunten, perquè la versió que anem a donar els 3 regidors de Compromís va ser la mateixa. Com els he dit abans, nosaltres 3 tenim una confiança absoluta entre nosaltres i moltíssima complicitat. Així que aquest era l'aclariment que volíem fer per alguns comentaris que hem escoltat. Moltes gràcies. Gràcies, Jesús. És una dació de comptes. Algun comentari més? El punt 10 és dació de comptes de la modificació de les tinences d'alcaldia. Hi ha una modificació en la Junta de Govern i també se modifica les tinences d'alcaldia i Laura i serà tinent d'alcaldia Joan. Val? I res més. Comentaris? El punt 11 és la dació de comptes de les resolucions d'alcaldia. Algun comentari? Pura. A ver, con la dación de cuentas, en este caso es que no, creo que hay 136, pero bueno, hemos estado revisando y las que no nos encajan del todo y nos gustaría que nos explicasen es, una es el expediente 1365/2025, de informe de intervención o omisión de la función fiscalizadora por un valor de 13.067,69, y luego otro expediente que es el 58/2026, que es una próloga del presupuesto general del 2024 para el 2026. Queremos también que nos lo expliquen, esa próloga. Estos 2 expedientes son los que más dudas tenemos. Gracias. El 1365/2025. Ja. Val. Sí. A veure, el 58 és la pròrroga del pressupost, no? Crec que abans sí que ho he comentat, que per a continuar procedint en la vida diària del nostre municipi, pues, la ferramenta que n'hi ha, si no n'hi ha un pressupost aprovat, és prorrogar-lo. Aleshores, el que se fa és passar i a través d'un decret d'alcaldia pues, se marca la pròrroga mentre s'està treballant en el nou i fins la seva aprovació. No sé si contesten això. I l'expedient 1365/2025 són factures que n'hi ha un reparo per part de secretaria o que no consta contracte. I aquests són els, crec, el 58 y el 1300. Sí, es referente. Lo que pasa es que nos ha llamado un poco la atención pues que hayan facturas del 30 del 10, del 27 del 11, del alumbrado público de Iberdrola, del 30 del 10. Bueno, no sé, que en cualquier caso esto estaría pagado. No sé por qué en el ayuntamiento, no sé por qué. Es que no lo entendemos muy bien por qué están estas facturas aquí ahora mismo. No lo sé. Y respecto a lo de la próloga del 2024-2026, nos hemos enterado porque hemos entrado en los expedientes. Porque si no entramos en los expedientes, esto nosotros no lo vemos. És que la funció que teniu vosaltres sobre la... Sí, es automática, vale, pero es que digamos que los importes que hay, pues estaría bien que los explicaseis. Pero... Del presupuesto, claro, porque ese presupuesto... De los corrientes. Capítulo 1.5. Bien. Como siempre es que estas cosas están por dentro, o sea, tú vas, nosotros trabajamos, no estamos a jornada completa ni a parcial, y todo esto es mucho trabajo para poder revisar todo lo que vosotros hacéis. Entonces, claro, es un poquito, pues eso. Està bé perquè diu que estem treballant i se reafirmen que per lo menos estem treballant i la gent
Bueno, para nada, estem treballant. N'hi ha competències, el que passa és que, a veure, això ho deixarem per un altre o podem fer en alguna comissió econòmica sobre les competències que té cadascú i sobre els reglaments i sobre la base de llei del règim local i, en fi, sobre tota l'estructura legal sobre la que se sustentem nosaltres i després la part legal a través de secretaria que se du. L'expedient de pròrroga del pressupost no és més que, salvo inversions, que en aquest cas crec que tampoc se disposava, és la manera de funcionar per a continuar treballant sobre el pressupost existent anteriorment mentre se treballa. I si no n'hi ha pressupost, si a final de l'any no n'hi haguera pressupost, continuaríem en este prorrogat. Vull dir que el govern d'Espanya continua fent coses i continuen el pressupost prorrogat. Vull dir, i se pugen, o s'intenten pujar les pensions i no se pugen, però això és un altre tema. I després, en el tema de 1365, com en altres, són expedients de secretaria respecte a la funció que també tenen el seu nom específic, que és molt cridaner, però són ferramentes contables que se utilitzen i és de omisión de la función fiscalizadora, ¿vale? Que són factures que se poden llegir el decret en els que he explicat que tenen un reparo per part de secretaria perquè se considera que la factura no correspon a lo que siga o un reparo de secretaria respecte a la legalitat o no sé què, i una altra, les factures que no tinguen contracte, i ja està. I és mecanismes de funcionament ordinari d'un ajuntament, que igual és el que falta per aprendre. Algun comentari més? Pregs, preguntes? Alguna més? No, perdona, dació de comptes, perdó. Punt 12, dació de comptes d'òrgans supramunicipals. Sí, Imma. Bona nit. El 12 de desembre tingué lloc l'assemblea ordinària de la EMSI. Els punts més rellevants van ser l'aprovació del pla pressupostari 26-29 i l'aprovació del compte general del 2024. Res més. Un comentari? Passem al punt C. Nosaltres tenim plenari el divendres. El punt C, pregs i preguntes. Maria? Bona nit. Bé, a col·lació de lo que ha dit vostè, Jesús, ben crítiques concretes i fiscalització concreta. Volíem saber, en relació al camp de futbol, què mesures van a prendre o des de quan saben que n'hi ha problemes en el enllumenat del camp i també sobre els problemes que n'hi ha per a l'aigua calenta i la neteja dels bancalets on es senten els jugadors. Bé, respecte de l'enllumenat, els problemes van vindre quan tinguérem el derbi contra Montcada, que van tindre mala sort, que va ser precisament aquest dia, es va disparar l'automàtic perquè, clar, la instal·lació que ja és molt antiga i en algun moment havia de fallar, doncs va fallar aquell dia precisament. Des d'aquell dia no ha tornat a fallar. Els partits s'han jugat en normalitat, els entrenaments es fan en normalitat i tots els focus estan funcionant. Però hem demanat ja un pressupost per anar canviant les llums a LEDs. El pressupost que tenim en les mans és de 26.000 euros. Clar, és una inversió molt gran i no sabem com ho podrem tirar endavant. Estem pendent dels pressupostos per veure si podem fer-ho tot, podem fer una part, perquè també es podria fer per fases. Aleshores, aquesta qüestió la tenim ja treballada. Respecte a l'aigua calenta, els problemes venen del cap de setmana perquè l'aigua que estava eixint no estava suficientment calenta. Jo no sé si vostès a casa tenen problemes en els professionals, quan criden al llanterner o al llumener. Doncs si vostès tenen problemes, en un ajuntament també tenim problemes. Costa que els professionals vinguin a fer reparacions. En qualsevol cas, li he de dir que ja el tema està resolt. Aquesta vesprada mateix ha passat... Aquesta vesprada
ahir de vesprada, va passar ja el professional per fer la reparació i l'aigua ja està funcionant bé, ja està calenta. I l'últim era la neteja de... Val. Els banquets o les grades? Els banquets. La neteja, d'això no sé res. Quin és el problema? És que ningú m'ha informat de res. Veu? Per això li dic que les crítiques són bones perquè així... Res, en Montcalets n'hi ha molta brutícia. M'han fet arribar que n'hi ha pales de fusta, n'hi ha Però dintre del recinte del poliesportiu o en la part de fora? Dins. Bé, doncs prenc nota i demà mateix m'enviaré a la brigada perquè facin la neteja. Aquestes coses, jo no sé qui li ha informat, però si ens ho diuen directament a nosaltres, bé a través de l'aplicació o bé directament telefonant a l'Ajuntament o presentant una instància, sempre és més àgil. Però si vostè m'està dient això, demà mateix enviem a la brigada perquè ho faci la neteja. Adela. Buenas noches. Mira, yo quería preguntarle a Joan si se había conseguido la subvención del Plan de Igualdad y el Plan LGTBI para lo que hicimos el pleno extraordinario. La subvenció ja ens la van concedir, ja estava concedida, perquè és la subvenció de l'any passat. I ja està concedida. Ja està concedida i ara n'hi ha fins al dia, fins a este mes per acabar de justificar el gasto, però aquesta subvenció ens la van donar l'any passat. Vale, gràcies. Pura. Pues en mi caso, haciendo colación a lo que comentamos al principio, que te he dicho, yo he comentado que luego te preguntaría, sí que es verdad que has indicado que hay una fecha y yo la pregunta era si nos podéis explicar el equipo de gobierno cuándo tiene previsto presentar el presupuesto municipal del 2026. Si hay una fecha exacta. No hay una fecha exacta. No, ¿y cómo puede seguir funcionando con presupuestos prorrogados, recurriendo de manera continua? És que no lo llego a entender demasiado. Bé, a veure, la data exacta no li la puc donar perquè ja li he dit que estem treballant, però el compromís és que estiguen en febrer. No sé si serà el 23 de febrer o quan és Sant Valentín, el 14? 14 de febrer? Doncs no ho sabem encara. Respecte de com poden funcionar, com s'ha funcionat tot 2025. 2025 ha sigut un exercici en el que hem estat treballant en un pressupost de 2024. L'Ajuntament ha funcionat, els serveis s'han donat com toca, no hi ha hagut cap problema i sí que tenim ferramentes comptables per poder gestionar un Ajuntament utilitzant un pressupost prorrogat d'un exercici anterior. En aquest cas no va ser així. Ara estem funcionant en aquest pressupost de 2024 encara fins que aprovem el de 2026. I quan s'aprovi el de 2026, doncs les partides ja seran les que toca i continuarem funcionant i ja està. Pero ¿cómo se justifica seguir gastando sin una planificación presupuestaria porque tenemos facturas ya del 2026 que corresponden al 2025? Sí, facturas que no se han pagado. Però entenc que serà al revés, no? Factures de 2025... vale, és que ho ha dit al revés i m'havia... Vale, perdón. Pues que se van a pagar en el 2026. Entonces, ¿eso cómo se justifica? Porque realmente tendríamos que haber pagado todas las facturas... Però com es justifica des del punt de vista tècnic? Pregunta vostè. Si usted me comenta que vamos muy bien, ¿vale? Que con el presupuesto de 2024, el 2025 también lo tenemos súper bien, ha salido todo genial, todo el mundo está contento, está todo fenomenal. ¿Cómo puede ser que hayan facturas que no se hayan pagado del 2025 al 2000? No hay dinero, o sea, o sea, nosotros entendemos que falta dinero, porque si no esto se paga en 10 días hábiles. Si n'hi ha diners encara de 2025 o no, tampoc suposa un problema. Si l'exercici de 2025 acaba en superàvit perquè no s'han gastat tots els diners, no és un problema, això ho guardem... Bueno, no ho creu vostè, però és una opinió que té vostè sense cap base tècnica. És a dir, és que... No, disculpe, és que vostè això no ho sap, però jo tampoc. De fet, no ho sap ni la secretària. En el moment es faça el tancament de l'exercici 2025, podrem saber si ha quedat un resultat positiu o si en falta diners, però ho sabrem quan fem els comptes. Fins que no fem els comptes no ho podem saber. No? Podem fer aproximadament... Això, no sé si són 60 dies després d'acabar l'exercici. Per tant, tenim encara temps per presentar... De fet, ho passarem pel ple. Quan arribi el moment, vostè sabrà com ha quedat l'exercici de 2025. En qualsevol cas, les factures de les que vostè parla són de la segona quincena de desembre. Són factures de l'última part del mes de desembre que el que seria l'exercici comptable ja estava tancat
i s'han passat a 2026, però això tampoc és un problema. Vaja, també és una forma d'actuar que és, jo diria, prou habitual en els ajuntaments. En qualsevol cas, les explicacions de com queda l'exercici de 2025, tranquil·la que les tindrà, perquè passaran pel ple. Sí, Joan? Sí, jo volia fer un apunt del que està comentant Pura perquè pareix que s'estiga com quasi estiguem fent alguna il·legalitat. I m'agradaria posar un cas concret, perquè hi ha dos aspectes. El primer de tots és que, com a Ajuntament, no podem pagar res que encara no està fet. Per tant, quan el pueblo lo ve, que està hecho, pues después se paga. Antes no. Això bàsic, primer. I la segona és, un exemple. Des de Medi Ambient van fer plantació d'arbrat i un inventari dels arbres que hi havia en Alfara. Això se va començar en l'any 2025 i s'ha acabat l'altre dia que me van presentar l'inventari, que va ser en 2026. Per tant, és una factura de 2025 que no se podia pagar en 2025 perquè el treball encara no estava acabat. Per tant, això el que se fa és una retenció de crèdit. En el moment que jo vull fer alguna cosa, avise als tècnics i es diu vull fer això, val tant, i me diuen si hi ha diners o no. Si hi ha diners, això se guarda i no se paga fins que no està acabat, que és en 2026. Aleshores, és un poc perquè veieu que són coses normals del dia a dia, que si una cosa la comencen en desembre i l'acaben en gener, se pagarà quan això s'hagi entregat, perquè si no jo no vaig a firmar res que no s'hagi acabat de fer. I potser ahir hi ha alguna cosa d'aixes. I després n'hi haurà altres que són de coses que ja estaven fetes i que encara no s'havien pagat, però que hi ha altres coses que són d'estes, que són prou normals en un ajuntament i que passen en tots els ajuntaments del PP, del PSOE, de Compromís, en qualsevol ajuntament. Jo crec de totes maneres, i per anar finiquitant aquestes qüestions respecte al pressupost i demés, que és veritat que s'aprèn molt quan s'està en la posició, no oposició, perquè en la posició també teniu ferramentes per a fer seguiment, per a preguntar i per a determinades qüestions també tindre-les en compte. Sabeu que se presenten liquidacions del pressupost i se ens donarà un resultat sobre el 2025. Els treballs que se realicen a data de 31, aquesta factura sí o sí segurament se presenta en el 2026. Pràcticament. Si n'hi ha un acte, com s'ha comentat, en l'última quincena, el més probable és que no anem temps a pagar-la. I després el funcionament intern de l'Ajuntament en el que du un procés administratiu que no depèn exactament de nosaltres tot, sinó que depèn de l'acció del govern que després se transforma en un procediment administratiu, això sí que compta en coses de la casa. Vull dir, qualsevol qüestió que vostès diguen o vulguin saber, ens le poden fer arribar per intentar aclarir determinades qüestions o per si en algun cas hipotètic en el que no s'hagi tramitat una factura o de més, pues, se pot fer saber o poden fer saber a l'administració. Però al final dona la sensació de que, evidentment, i també s'aprèn molt, però que el funcionament orgànic de l'Ajuntament no para en el dia 31 de desembre cap a l'1 de gener, continua, i les ferramentes que des de l'àrea d'administració se duen cap endavant és per a justificar justament això, de que n'hi ha que continuar, la vida continua, estiguen els responsables polítics en la posició en la que estiguen, però que ni amaguem ni fem màgia, perquè el que de veres, el que verdaderament pense que fa màgia, mai m'haguera pogut imaginar que un pressupost aprovat en una moció de confiança en el 2024 estiga encara en el 2026. Però malgrat això s'han fet totes les necessitats del municipi, n'hi ha hagut un pacte en el que s'han fet moltes coses, continuen fent-se coses que s'han finalitzat ara i que estem en marxa en el pla edificant, n'hi ha inversions superpotents que depenen de nosaltres i que van a començar i ja tindré lloc en el 2026 i que això no va parar per la màgia o no d'un pressupost del 2024. Entonces, el primer sorprès soc jo de que, bueno, pues al final els números del 2024 pues no serien tan roïs per arribar fins al 2026 i que la marxa continua i n'hi ha diferents estratègies o ferramentes que disposa l'administració per a que nosaltres puguem continuar i prioritzant les àrees en les que se considera que n'hi ha que prioritzar. ¿Vale?
Algun comentari més? Pura? A ver, agradecemos que nos lo hayan explicado súper bien, porque a veces da la sensación de que es que no entendemos las cosas, sobre todo cuando Joan habla de una cosa, es decir, que yo soy madre, llevo por lo menos la contabilidad de la casa y yo no pago a alguien si no antes no me ha hecho algo en casa, ¿no? Entonces, no, esta información que tú das, pues no voy a entrar, porque no, ya te dije que no iba a entrar en tus situaciones, no iba a entrar. Y respecto a Jaume, pues yo espero, señor alcalde, que salgan los presupuestos cuanto antes y que no debamos, que el ayuntamiento no deba y que no se haya gastado más de lo que le tocaba, porque eso sí que nosotros no lo sabemos. Entonces, está en manos suyas y espero que sea así. Espero de verdad que el resultado sea como toca, que tengamos superávit y que podamos hacer muchas cosas. ¿Algún pregunta alguna més? No? Comentaris? Pues moltes gràcies. Bona nit, que comencem molt bé febrer i esperem tindré la possibilitat de convocar un ple extraordinari que serà bona senyal. Moltes gràcies, alcem la sessió.